Hola a tots i a totes i benvinguts al primer Fati Podcast d'este curs. Jo sóc Maite i vos presente a Xavi. Hola! Carla. Hola! I Andrei. Hola! Que vos van a contar en què consisteix aquest projecte. Hola, jo sóc Carla. Som el grup responsable de portar aquesta idea endavant. Vos informarem sobre allò que passa al nostre col·legi, novetats, activitats, llum llarg, etc. Parlarem també sobre temes que us interessen, sobretot als xiquets. El que pretenem és entretindre'ns, que estem ben informats i que puguem aprendre d'una altra manera al mateix temps que ens divertim. Així és que quan tingueu un tema que cregueu que és interessant per al Fati Podcast, sols ens ho heu de comunicar. Ens podeu trobar a l'aula de Pedagogia Terapèutica de Primària, el dijous de 15 a 16 hores. Vinga, animeu-se i aneu pensant què podem publicar al Fati Podcasts. Segur que ens ho passarem genial. Ens vegem pronte!